El govern prepara un nou Reial Decret sobre el registre de la jornada laboral, una norma que canviarà la manera com les empreses controlen el temps de treball. L'objectiu és clar: reforçar el control horari, protegir els drets de les persones treballadores i garantir la desconnexió digital. La gran novetat és que el registre haurà de ser digital, traçable, inalterable i accessible per a treballadors, representants i la inspecció de treball. El sistema haurà de registrar amb precisió l'hora exacta d'inici i final de la jornada, les pauses i la desconnexió digital, i fins i tot si el treball es fa de manera presencial o a distància. A més, qualsevol modificació haurà d'estar autoritzada tant per l'empresa com pel treballador, amb constància de qui l'ha fet i per quin motiu. Les empreses també hauran d'elaborar un protocol intern i garantir l'accés immediat als registres, tant per a la plantilla com per a la inspecció, fins i tot de manera remota. Aquests canvis exigiran adaptar sistemes, invertir en tecnologia i formar els equips. Per això, els gestors administratius som el teu millor aliat. Disposem de les eines, els coneixements i l'experiència per ajudar-te a implementar un registre de jornada legal, fiable i adaptat a la teva empresa.